Hem fet un parell d'entrants. Llavors el que farem nosaltres és una valoració amb número de macarrons. És a dir, farem macarrons del 0 al 10. Hem fet un ceviche i hem fet un, com es diu això? Com era? Unes carxofes confitades extraordinàries amb una mica de foie i una reducció d'Oporto. Nosaltres valorarem plat per plat i llavors farem un capmàs de tot plat. De moment el lloc és prou recomanable, però llavors us farem un resum dels macarrons que nosaltres els hi donem. Maldito macarrón, Lanzarote Tour, per tots vosaltres.